Aquesta és doña Hermínia, una senyora major diabètica. Com pot saber realment si la seva Coca-Cola no té sucre? I don Josep, un amant de la cuina, com pot saber si el preu que paga per l'oli és just? Hola, nosaltres som Maria Sant, Sabrina Eva i Marta Carreras. Vinguem del Centre Dia Josep de Ribera i anem a explicar-vos una sèrie de mètodes senzills i efectius per a poder contestar-vos a aquesta sèrie de preguntes. Abans de començar, introduirem algunes propietats físiques en les quals ens hem basat per a dur a terme aquest projecte. La densitat és la relació entre la massa i el volum. Esta magnitud està relacionada amb la flotabilitat i la temperatura, i on millor ho podem observar és en el termòmetre de Galileu. Aquest consisteix en un tub ple d'esferes graduades que munten o baixen en funció de la seva densitat. Si la temperatura augmenta, les esferes baixaran, mentre que si la temperatura disminueix, les esferes munten. D'aquesta manera, l'esfera situada al centre del tub indica la temperatura. Per mesurar la densitat d'un líquid podem utilitzar diferents instruments. El picnòmetre. Basant-nos en la fórmula de la densitat, pesem el picnòmetre buit i després ple amb el líquid per calcular la massa. Tenint en compte el volum del picnòmetre, podem obtindre la densitat del líquid de forma molt exacta. El densímetre. Es basa en la propietat de flotabilitat per a les seues mesures. Nosaltres hem creat un càser en el que es veu clarament la diferència de densitats de l'alcohol i de l'aigua. Gràcies a aquests instruments hem obtingut una sèrie de valors de densitats que hem contrastat amb els valors teòrics. La representació de la densitat front a la concentració ens dona una recta. Amb els valors de densitat de les nostres begudes de l'equació de la recta, obtenim les concentracions. La refracció és el fenomen pel qual la llum canvia de direcció quan passa d'un medi a un altre. I d'altra banda, l'índex de refracció és la relació entre la velocitat de la llum del buit i la velocitat de la llum del vent. Quan la llum passa a través de dos medis que tenen un índex de refracció semblant, el que ocorre és que la llum no es desvia. Això mateix és el que ocorre amb el vidre pírex i l'oli corporal. Per mesurar l'índex de refracció, podem utilitzar un aparell anomenat refractòmetre, que utilitza l'escala Briggs per a les seues mesures. La taula següent mostra la relació entre la magnitud i el percentatge de sacarosa de les nostres begudes. Nosaltres hem replicat la funció d'un refractòmetre de manera casolana. Per fer-ho, va prendre una cubeta amb les diferents dissolucions. I tenint en compte la base del Raz, així com en Brandt, la llei de Snell i altres raons trigonomètriques, vam obtindre una taula de valors. A més, crearem una recta de regressió que mostra un ínfim marge de diferència entre els índexs de refracció de les concentracions de 0 a 20% de sacarosa, demostrant que aquesta pràctica seria més factible per a begudes amb alt percentatge de sucre. I per últim, l'espectrofluorimetria. Utilitzarem aquesta magnitud a nivell qualitatiu per a determinar si un oli d'oliva és més fresc que un altre. Per fer-ho, farem incidir la llum del raig làser a través dels olis i, segons el color que aquest adopte, determinarem la seva frescor. El canvi de color està relacionat amb la concentració de clorofila i altres pigments, un indicador de l'antiguitat de l'oli. D'aquesta manera, els hem proporcionat tant a doña Hermínia com a don Josep ferramentes per a que descobreixin si han sigut o no víctimes d'una estafa.